Olors, colors i sabors arriben cada tardor a la ment de molts valencians. I dic a la ment, i no als paladars, perquè ja no és tan fàcil trobar molts d'estos fruits de temporada. Però on estan? Per què han desaparegut? Ho comprovem, ho averigüem, ací, a la comarca de l'Alacantí, a Mutxamel. Hola, Daniel, què tal? Benvinguda. Bé, m'han dit que tens uns arbres fruitals que són una autèntica joia, que són de fruits de tardor que estan desaparegant. Així és, i darrere teu tens un. No em digues. De casa. I vaig a apropar-te això què una és? rama. Esto és un ginjoler. Sí? I els fruits, els gínjols, són... Alerta, alerta, que Ja m'he punxat. Aquesta és una de les raons per les que el ginjoler ha estat un poquet marginat en els últims temps, per les punxes. Però agafem algun dels... Fruits? Molt bé, fruits. I anem a tastar-ho, no? a veure, Molt bé. obrim. I què té el gínjol? El gínjol, la carn és cruixent, aromàtica, agradable, dona bon sabor de boca i quan arriba ja un poquet més madur ja comença a fer-se una polpa més farinosa. Ara, no obstant, aquesta polpa de color verdet és fantàstica de tastar. I ne tens més arbres d'estos? En tinc alguna més. Bé, com veuràs, aquí tenim un altre arbre. Este quin és? És el ceroler. Ceroler? Això que no ho has sentit ja en la meva vida, eh? Exacte, però és probable que no l'hagis vist ni tastat mai, agafant una. Sembla una magraneta, no? Bueno, és més aïna una poma, en l'aspecte... Ah, mira, el ravet sí. El ravet sí, I és una carn que és un poc àcida, una textura agradable, i en uns quants pinyols aquí dins. La qüestió, mira, anem a sacsejar un poquet per a que caiguen i m'ajudes a replegar-me. Ah, perfecte, clar. Parada la xàrcia per a... Sí, molt bé. M'han caigut tots damunt, Tot és damunt, Ara, entre els dos... Arreplega'm així? Molt bé. Sí. I això per què ha desaparegut també? Pues, és que és una fruita en la que, com veuràs, la proporció entre pinyol i carn és... Clar. No és comercialitzable, no? No té molta carn. No té molta carn. Daniel, tenen en comú en que tots són fruits xicotets. Són fruits xicotets com els arboços, tot i que l'arbós no té pinyol dins. Tot és carn, una carn molt agradable, una pell en granets, però és un fruit que s'ha d'anar en compte si està massa madur, perquè si està massa madur emborratxa. Com dius? Sí, fermenta dins la polpa i fa alcohols. I un alcohol que fa una borratxera, diguem, d'aixòs que te dona mal de cap. De fet, ací a Mutxamel, on estem, la gent sabia que els arboços havien sobremadurat a Cabeçó perquè les cabres baixaven borratxes. Pareixia que estaven fent un desfile de moros i cristians ja del resopó. Són fruits, Daniel, que de segur que desperten, no? Molts records. Així és, és molt jove, però els de la meva generació encara recordem una sèrie de sabors, textures, colors, aromes que ens evoquen aquestes passejades, potser per l'època de Sant Miquel, en el que anaves pel camp i agafaves aquest tipus de fruits i despertaves tota una sèrie de memòries afectives i olfactives només pegant-li un mos. Daniel, gràcies per haver-nos fet retrobar-nos en estos fruits ja no tan perduts de la tardor, com tu dius, en només un mos.